Pues jo, en la meva època, als 9 anys, els meus pares ja me tragueren de l'escola perquè tenia que criar una germana que havia nascut. Als 14 es comencia a treballar a l'almacén i cuidava, quan podia, les meues germanes, anava a treballar, li ajudava a ma mare a la casa a pouar l'aigua per llevar la roba i per tot, i quan mon pare mos necessitava per anar a l'horta, doncs també, la meva neta. Això és la mentalitat que té. Molt diferent. Avui en dia té 8 anys i mig, però ella té la mentalitat de plegar lluny i d'anar-se'n a l'estranger. I quan puga vindrem a veure els abuelos i els pares com si tingueren que viure de per vida. Difonem informació a la resta de joves i recollim les seues iniciatives i demandes. Fem reunions totes les setmanes amb les tècniques dinamitzadores i organitzem activitats per al nostre municipi com la recollida d'ous de Pasqua o les manualitats de Halloween. Participem en fòrums joves per rebatre les nostres necessitats, preocupacions, interessos i buscar solucions. Desenvolupem habilitats i capacitats com ara el treball en equip, l'organització, la responsabilitat, a més d'hàbits socials i també el compromís. Nosaltres coneixem a altres joves gràcies a les trobades que fem amb altres corresponsals de la comunitat autònoma i de la comarca. A partir de setembre començarem en un programa de podcast on parlarem de temes d'interès per als jóvens i per tractar de fer una tasca de conscienciació y sensibilización social. Desde el Servicio de Autonomía Personal dentro de los servicios sociales de atención primaria básica del Ayuntamiento de Vinalesa, llevamos a cabo desde 2019 un programa dirigido a personas con diversidad funcional y también acompañamiento a sus familiares. Dentro de las actividades que tenemos en este programa tenemos un huerto ecológico en el que trabajamos semanalmente, en la que el objetivo principal es fomentar su autonomía, ejercicio físico, a nivel emocional. Desde la Asociación de Huertos de Vinalesa y semanalmente nos ayudan con la gestión de los huertos dentro del programa de diversidad funcional. Hacemos las rutas en principio las que nos mandan, hacemos tanto poda como cartón, como orgánica, basura, y depende de cada día es lo que toca, la ruta que toca. Una de las líneas de trabajo que se están llevando a cabo desde el área de medio ambiente de la Mancomunitat del Carraixet es la gestión de los residuos urbanos. Recientemente hemos implementado un servicio de recogida del cartón puerta a puerta a los establecimientos de los 5 municipios de la Mancomunidad. Tenemos adheridos unos 120 comercios en este servicio de recogida, a los cuales se les recoge el cartón de manera semanal y de forma gratuïta. Des de l'àrea de turisme de la Mancomunitat del Carraixet, la finalitat principal és la promoció turística de l'horta com a destinació sostenible. Treballem en xarxa, tenim un club de producte, tastem l'horta, en el que estan agrupats tota la cadena de valor del producte agroalimentari de l'horta. Realment, ahir ja comencem a treballar la vessant principal del turisme, que és l'econòmica, però sense oblidar mai la part social, és a dir, tots els beneficis de l'activitat turística que recaiguen sobre aquests agents que treballem en el club de producte i que, en definitiva, el claim, el missatge que llancem al visitant és que compren aquest producte que és dels nostres camps, el producte de l'horta.